Estem a les valls del Montcau, al Bages i concretament a la tina d'en Tosca, del Tosca. Aquestes tines estaven a tocar de vinya i per tant portaven tot el vi aquí per poder fer el most i que fermentés tot junt aquí. Ara bé, aquestes tines tenen una peculiaritat i és que aquí hi havia un treballador, un noi que treballava per en Tosca, que li agradava molt beure vi. Most, si tu vols. I què va passar? Que un dia, doncs, fent una broma, les tines estan a dalt, es carrega per dalt tot el vi, s'aixafa allà al raïm, cau, i aquí baix hi havia la boixa, que era el tap per obrir, per on t'estreia després tot el suc per emportar-se'l amb les botes cap baix a poble, on te fos. Doncs aquest xicot que treballava aquí, que es deia Manel, es veu que li agradava molt al mam. I un bon dia va dir, calla, que obriré la boixa i veuré una mica. I va obrir i va començar a beure, però sortia amb tanta força que va començar a sortir tot i tot el suc fins que es va perdre i es va buidar tota la tina. I es va posar tan nerviós, pobre noi, que diuen que no ho va poder suportar, i com que dalt de tot hi ha unes cordes per poder-se agafar amb els que van trepitjant el rim per no relliscar, el noi, com que va veure que havia perdut tota la collita del seu amo, es va penjar. I en fi, històries de malastrugança de muntanya, al Bages.